totes i a tots i benvinguts un dia més a l'assignatura de valencià. Concretament estem en l'apartat de gramàtica. I què ens toca veure esta setmana? Esta setmana ens toca veure els pronoms personals. I direu, ostres, cada dia Víctor mos explica paraules més difícils. No, ja veureu com no, que és molt senzillet. Què anem a fer abans de veure els pronoms personals? Anem a veure totes les paraules, totes que hem vist fins ara. I comencem. Mireu. El primer tipus de paraules que hem vist van ser els substantius. Ja sabeu que els substantius són paraules que anomenen animals, persones, objectes i coses. I que poden ser de dos tipus, poden ser comuns i propis. Els comuns són tots els objectes o animals sense noms, vale? Per exemple, ratolí, ordenador, tigre, lleó. I els propis són noms de persones, noms d'animals, noms de pobles, noms de països, com per exemple Itàlia, Espanya, Gabriel, Delfina, Cameron, Seid, vale? Tot això serien noms propis. I després dels substantius també veig que tenen un gènere i un nombre. El gènere, se'n recordeu de lo que era? Era això que era algo de xics i xiques? Sí, és algo de xics i xiques, però no se diu així, no se diuen xics i xiques, se diu masculí i femení. Se'n recordeu de lo de masculí i femení? Sí, veritat. Mireu. Tenim que, per a saber si són masculins, davant hem de poder ficar el o els, i per a saber si els substantius són femenins, tenim que poder ficar la, les o la l'apòstrof, i ja tindríem alguns exemples. I després tenim el nombre, i el nombre era això de que n'hi havia uno o n'hi havia més d'uno. Se'n recordeu com seria el que n'hi havia uno? Vale, pues ho dic jo, no passa res, seria singular. I el que hi ha més d'un se diu plural. Vale? Per exemple, si singular és casa, el plural seria cases, perquè n'hi són més d'una. Si el singular és lleó, el plural seria lleons, perquè és més d'una. Bueno, això estic segur que s'ho sabeu de memòria. Vinga, passem. Després dels substantius vegem unes paraules que són els articles, que va molt relacionat amb els substantius, ja que són les paraules que indiquen si el substantiu és masculí o és femení. Els masculins, ja sabem quins són, el, els, la l'apòstrof, un i uns. I els femenins, la, les, la l'apòstrof, una i unes. Xupa, estic segur que això s'ho sabeu de memòria. Després dels articles hem vist els possessius. Estos ja són un poc més difícils, però no tant. Els possessius ja sabeu que són aquelles paraules que ens indiquen de qui són les coses o els objectes. Per exemple, este ratolí és meu, és teu, és seu, és d'ella, és d'ell, és nostre, és vostre, és seu, vale? Indiquen la possessió dels objectes. Superfàcil, estic segur que vosaltres això ho sabeu de memorieta. De memorieta. Després dels possessius vegem els demostratius. I què eren els demostratius? Els demostratius eren paraules que indicaven el lloc on estaven les coses o els objectes o les persones o els animals. I teníem tres tipus d'indicar. Teníem per a dir que algo està molt prop de nosaltres, gastem este, estes, esta, estes, aquest o aquesta. O aquest i aquestes. Vale? En plural també podríem dir. Per a dir que algo està a una distància mitjana, gastàvem aqueix i aqueixa, i aqueixos i aqueixes. I per a dir que algo està molt lluny, està molt lluny, muy lejos, muy lejos, gastem el aquell, aquella, aqueix i aquelles. Superfàcil i estic segur que se'n recordeu perfectament de què eren els demostratius. Després dels demostratius ja vegem els adjectius. Recordeu que els adjectius són paraules que descriuen, i què vol dir descriuen? És a dir, que ens diuen com és les persones, els animals i les coses. I ens poden indicar qualitats, sentiments o característiques. I jo si vos he ficat alguns exemples d'adjectius, per exemple, alt, gran, blanc, menut, ràpid, lent, trist, content, amable. Tot això serien adjectius. I ara ja passem al que ens toca veure avui, que són els pronoms personals. I què és això de pronoms personals? Bueno, els pronoms personals són les paraules que fan referència a les persones i substitueixen els substantius propis. I direu, ostres, Víctor, això que mos acabes d'explicar, això què vol dir? És molt fàcil, mireu. Tenim 6 pronoms personals i tenim els de primera persona, que són jo i nosaltres, els de segona persona, que són tu i vosaltres, i per últim els de tercera persona, que són ell, ella o elles i ells. Per tant, vaig a dir una frase. Mireu, per exemple, Víctor va a comprar al supermercat. Per quin d'aquests pronoms podríem substituir la paraula Víctor? Víctor la podríem substituir per jo vaig a comprar al supermercat, tu vas a comprar al supermercat o ell va a comprar al supermercat. Heu vist és agafar un nom propi, en aquest cas seria Víctor, i canviar-lo per algun d'aquests pronoms. Vaig a dir un altre exemple. Mireia, Lina i Beatriz juguen al pati.
per quin pronom podríem substituir aquests 3 noms? Per el pronom elles, per exemple, podríem dir elles juguen al pati o vosaltres jugueu al pati. És molt senzill, és canviar un nom propi per algun pronom. Bueno, estic segur que us ha quedat superclar el que són els pronoms personals. Ara, què anem a fer? Anem a ficar la data en la llibreta roja amb el bolígraf negre, amb el bolígraf roig anem a copiar els pronoms personals i després amb el llapis copiem la definició i el quadre. I una vegada hem fet això, passem a fer les activitats. Les activitats, esta vegada jo les he provat i... Bueno, esta vegada no, sempre les comprove. Però hi ha vegades que no sé per què a mi m'eixen bé i després les feu vosaltres i eixen mal. Però no passa res, coses de la